Entre les 120.000 referències disponibles a la plataforma digital de l'IE Cobert hi podem trobar documents tan interessants com les actes de reunions, generals i de cadascuna de les seves seccions, des dels seus inicis. Reunits aquest dia en el Palau de la Diputació Provincial, tots els senyors membres de l'Institut, senyors don Enric Prat de la Riba, don Jaume Massó i Torrent. També hi ha milers i milers de correspondència d'especialistes procedents de tots els àmbits del saber. La correspondència que trobem en els fons de l'IEC és molt variada i pot ser tant de tipus personal com de tipus més professional. Un exemple podria ser quan Rodoreda s'escrivia amb Josep Carné parlant dels seus poemes o s'intercanviava les cartes amb el seu editor, en Joan Sales. Estimat Carné, ja veig que estem renyits. Quan penso que una de les meves il·lusions era, un cop a París, de rebre lletra vostra, si no teniu maluda d'aquelles que valen... També podem trobar treballs relacionats amb els premis o la producció editorial de l'IEC. De Pompeu Fabra, l'arxiu, a banda de tenir una correspondència i algunes imatges, és molt important les fitxes manuscrites que van generar el que després va ser el seu diccionari. Es tracta d'unes 15.000 fitxes en lligalls i que tenen la peculiaritat que són manuscrites per ell mateix. De Josep Puig i Cadafal, que a banda de les publicacions impreses que té l'Institut, s'han guardat materials fruit de les seves investigacions i les seves publicacions. Un exemple són els dibuixos manuscrits de capitells que ell anava confeccionant al llarg de les seves investigacions.